Quan ja sigui silenci, me metes jo a pressió en Jesús. Un segon, No. Aquest aigua no. De ampolla. Sí. De Beri, per favor. De Beri o de lo que siga. Que ara... Nosaltres la comprem en Vilamostra, de Beri, a camió. Iberi. Te falta que te metes en cap que aquesta aigua no, perquè... Nosaltres estem de casa. Jo No comprar xamets. Al contrari, jugat de plàstic, No, de centre. el que hi ha en este puesto. Bueno, m'imagino perquè no soc acostumada. Però jugar de plàstic, en ampolla, de beure encara. Naixement d'aigua, que ahir, efectivament, lleven a un dels malalts. Que segur que se la majoria de gent futur, que dirà de cuidar la infusió de comer. Però, aquí, és boníssim. Ja, podem... Sí? Bon dia a tutti, magnífiques conselleres i magnífics consellers. Daram inici a aquesta sessió extraordinària del plen del Consell General d'Aran, amb l'ordre del dia que vostès també han rebut prèviament. El primer punt seria l'aprovació se procedís dels llocs de treball del personal del Consell General d'Aran, d'organismes autònoms, de societats dependentes per l'exercici 2026. Hagués, com a saben, hi ha un punt de tràmit també, cada viatge que s'aprovi un pressupost. S'han de la qüestió al respecte. Bon dia, magnífica síndica, consellera, consellers. No, hi hem d'acord. D'acord, encantaríem aquest punt aprovat per assentiment. Passaríem al punt número 2, que és l'aprovació se procedís les plantilles de personal del Consell General d'Aran i organismes autònoms dependents entre l'exercici 2026. Així també, com saben, en el tràmit no hi ha grans modificacions en les plantilles, tal com les explicarem ja en la comissió informativa. En tot cas... Sí, hi hem d'acord. D'acord, com que daríem aquest punt aprovat per assentiment. Passaríem al número 3, que és el punt d'aprovació inicial, se procedís del pressupost general consolidat del Consell General d'Aran entre l'exercici 2026. Així vagi per endavant també l'arreglament, pensi que pugui en nom de plen a tots els servicis d'intervenció en economia per treball realitzat a elaborar aquest pressupost. Com a vostès han vist, el total del pressupost arriba als 49.489.826 euros, dividits en les diverses partides que vostès coneixen. Penso que els organismes autònoms dir que en cas de Foment Turisme Val d'Aran el pressupost previst és de 993.500 euros, que en aquest sens també, en aquest àmbit, com vostès saben, anem en treballs de negociació amb la Generalitat per l'actualització del traspàs, que també virà de la mà de la remassada de la taxa turística, que enguany serà el mateix periods que estan passat, el comptat d'estan que ven ja recaptarà amb el 50% que ha de recaptar la Generalitat. També dijut que aquesta taxa turística, dins del decret del Parlament de Catalunya, haurà uns àmbits d'aplicació concrets que són bastant més amples des que hi hauria en quin moment. Per això que a l'àmbit del Servici Aranès de Benestar i Salut, el pressupost que se proposa és de 23.951.000 euros. En aquest sens, diré-les que hi ha un augment de 1.683.000 euros respecte a l'any passat. L'àmbit de la salut, com vostès saben, és el que més recursos ha de desunir en aquest sens. Les cauca apreciació respecte del pressupost i la transferència corrent per l'organisme a terme a Aran Salut serà, com digui, d'aquests 23 milions. Destaca l'evolució del pressupost en aquest àmbit, que des de l'any 2021 ha anat patint un increment miei de 1,3 milions anuals,
en què arriba dels 15.130.000 euros en 2021, en què és 23.400.000 euros en aquest 2023. Qüestions també que s'enviaran a terme amb aquest pressuposti seran l'increment de major despesa que hi ha, com vostès saben, respecte a la contractació de professionals en aquest sentit. Després, qüestions relacionades amb inversions en la codina de l'hospital, les pròpies obres de millora. També se proposa un pla de contenció de la despesa, precisament en saber quina era l'evolució d'aquest pressupost i poder haver un control sobre ell. També així s'ha pactat amb el govern de la Generalitat fixar un mecanisme en valorar l'increment sostingut en l'àmbit de farmàcia, en la medicació de dispensació ambulatòria, en aquest cas essencialment quimioteràpies, segurament hi ha despesa més important que en aquests moments hi ha massa dels professionals, que hi ha atur de 1.000 milions d'euros anual, per tant també de poder valorar aquests increments. Per l'altre costat també dir que l'avenç de despeses de personal s'incloïssin els augments que s'han previst en conveni Siscat. De la pròpia Generalitat, destacar que de 2024 a 2025 i 2026 l'augment en la partida de contractacions ha passat de 960.000 euros del 24 a 1.797.000 del 25 i a 2.108 en aquest 2026. Per això que a la Societat Mercantil de Pompiers d'Emergències la previsió d'ingrés i despeses en aquest sentit és de 4.138.000 euros. En aquest sentit també dir-les que les principals inversions que se prevén han que veure amb l'adquisició de vehicles pesats, en aquest cas, com vostès ja saben, de l'autoscala, un vehicle que se licità setmanes endarrere, demorà desert a la licitació, i que en aquest nou pressupost se preveu un augment de la partida en tornar a traure a licitació aquest equipament, un vehicle que està tassat en un preu d'atur de 1.300.000 euros, més enllà de qüestions que han a veure amb transports, publicitats i especialment també reparacions, vehicles i material en el servici de pompiers. Comentar també el pressupost del Consorci Líder Pirineus Occidental, que vostès saben que hi ha escrit en aquesta legislatura al Consell General d'Aran, un pressupost que a propietats cada any acostuma a estar mateix, en aquest cas de 461.000 euros, en fer front a les diverses despeses en els projectes que hagués ens a mi a terme. Per això que finalment el pressupost del Consell General d'Aran, com ara es diria, total és de 49.489.826, que incluiria totes aquestes partides que les nomentava, per això que els ingressi en destaquen les taxes que recapta el Consell General d'Aran, entre d'altres especialment la de remassada de residus, i tot allò que ha que veure també per un costat amb els ingressos que deriven dels acords amb el Ministeri de Transició Energètica i Repte Demogràfic, més també els fons de finançament incondicionat que recebem de la pròpia Generalitat. Per això que les despeses, en un repàs general, destaquen programes en àmbit, per exemple, com els diria, com els explicàvem en la comissió informativa, en àmbit d'urbanisme, on s'amplia la partida d'estudis i treballs tècnics de poder haver contractacions externes el més àgils possibles. Per això que els EDARs
se gaudís ua partida entà era redacció dels projectes de Gerards de Canejan i Bagergue, que també són finançats en part també per l'Agència Catalana de l'Aigua. Per això que ara gestió de residus urbans i de les que en aquest cas la partida del servici de ramassades de l'Ordeles de la implementació del nou servici ascendís a 2.589.090 euros. A condar aquí en els àmbits de medi ambient, que és destacar les partides que han que veure amb el capítol 1 i on se prevé la regularització també de diverses places en cas dels agents del medi ambient, seguint el que ha mirat a terme ja la Generalitat, que ha d'anar extingint les places de C2 14 de cap a de C1 14. Aquesta també demana de cost de forçants. Se mantien els recursos dels 1.000 euros entre les agrupacions ramaderes de Casau i de Vilamós. Per això que la partida que ara era el manteniment de refugis i de les que aquesta partida ha passat ja, està escrita al Departament d'Esports. Se mantén una partida de 25.000 euros en assumir les despeses de l'Idlat Lora i dels colliers GPS. Per l'altre costat, a condar aquí, s'amplien la partida d'estudis de treballs tècnics on s'incloïssin les despeses de col·laboracions amb les associacions ramaderes, amb el conveni amb la Universitat Autònoma de Barcelona, per això que ara fa una salvatge, i a Croca que ve amb les gestius en la reserva de la biosfera. En tot ha de passar de 148.000 euros de l'any passat a 200.500 euros enguany. Se manté també la partida de subvencions també ha desapareixut per ús brut amb 68.000 euros i les subvencions en aquest cas a la Societat de Caça i Pesca de la Val d'Aran amb 15.000 euros i una inversió també de 40.000 euros en centre de magatzematge de biomassa, de gestió de la biomassa plaçat en l'est, que ja serà en funcionament en els propers mesos. Passam a l'àmbit d'assistència social primària, la que compet al Consell General d'Aran. Se mantien les partides de les ajudes a la protecció de la infància amb 5.000 euros en aquest cas, més els convenis i les col·laboracions econòmiques per un costat amb el Centre de Discapacitats d'ADA, amb un import de 161.000 euros. A condar d'aquí se mantien també les ajudes d'urgència social per un import de 40.500 euros i s'augmenta la partida dels ajuts de menjadors escolars per les usos socioeconòmiques amb 7.500 euros. Se manté el conveni amb Càritas amb 15.500 i la subvenció nominativa a Goyaran, que vostès saben el centre també especialitzat de treball, amb 47.000 euros. Així també s'incloïs el conveni amb l'Associació Espanyola contra el Càncer, dotat amb 6.000 euros. En l'àmbit de Joanesa destacar també la col·laboració amb l'entitat Arantal entre l'organització de colònies d'estiu amb 8.000 euros. I seguiríem en aquest cas, ja les he comentat, la part que ha que veure amb sanitat, l'increment també, com les diria, anual, en cobrir aquest dèficit acumulat que portam avui des d'anys en aquest àmbit. Destacar també en la partida de servicis complementaris d'educació, la qüestió relacionada amb el transport escolar, el menjador escolar. En cas de transport escolar se preveu la despesa de 173.000 euros, en l'àmbit del menjador de 275.000 euros, amb un increment, com els diríem, d'actur del 34% respecte a 2024, dat que també els nous ajuts per les zones socioeconòmics que s'assumissin directament de la prestació directa de càlculs d'aquests menjadors. Se previa també una partida de 14.000 euros en un plan de transició al treball en què el Consell General d'Aran també col·labora amb el Departament d'Ensenyament. A condar aquí, en l'àmbit de museus i arts plàstiques, diverses inversions previstes, entre elles
donc es que demoren pendentes per a la redacció del projecte museogràfic en Castell de l'Est. També so que acabei damb era església de Sant Joan d'Arties, que tal com les comentarem també han aparegut qualques dificultats estructurals, per tant també serà de resum més enllà dels projectes museogràfics que ja hi eren, que és la revisió tècnica d'aquest espaci. Per això que a la promoció cultural destacar qu'auquinau convenis també, a part que ja s'ha amb la Fundació del Museu Etnològic, se prevén dos convenis naui amb l'Associació Garant des Arts, que desenvoluparà treballs de residència artística, projectes relacionats amb el territori i l'àmbit de la cultura, i amb l'entitat de Comenges de la Pastoral, amb qui treballem en el canvi cultural entre aquella part gascuna i la Val d'Aran. Respecte a la promoció i el foment de l'esport, destacar les partides relacionades amb les col·laboracions en esdeveniments esportius, per un costat, amb un total de 75.000 euros, una partida de dautes despenes, entre patrocini, per exemple, de la Copa d'Europa, de Freeride World Tour o de dautes activitats també en aquest sentit. Com ja les explicarem, una partida entre col·laborar amb l'Ajuntament de Vilamitjaran en el manteniment del Palau de Geu de 120.000 euros. Diversos convenis amb les entitats esportives de la Val d'Aran, per un costat 4.000 euros entre la Unió Esportiva Bussós, 5.000 euros amb l'Escola de Futbol, 24.000 euros amb el Consell Esportiu de la Val d'Aran, on hi ha un increment perquè vostès saben també assumissin les penes dels tècnics de l'àmbit del centre de tecnificació. Conveni amb l'Associació Esportiva de Ries d'Aran amb 7.500 euros. I també totes les altres associacions esportives que han demanat. Un conveni amb l'Associació Emaran 15 Pobles de 4.500 euros. També se prevén continuar amb els convenis nominatius amb el Club Swing Team amb 4.000 euros, el Club d'Esports de Geu de la Val d'Aran amb 1.500, el Club de Hockey Geu amb 1.500 i també l'Escola Garuna en el finançament del transport de l'esquí escolar per 1.500 euros. L'aportació a l'Escola de Futbol de Pajaran s'estima en 4.000 euros i també hi ha una partida, també el conveni amb el Club Ciclista Val d'Aran per 5.000 euros i també el conveni amb el Club Atlètic Val d'Aran per 3.000 euros. A tal mateix també se manté un acord amb el Club MAC Paralímpic de 3.500 euros que és l'aportació del Consell General d'Aran a aquest programa. Respecte també a la partida de beques de nou rendiment, se prevén de costum com a mesura de foment de l'esport d'èlit. Hi ha un import de 24.500 que se manté respecte de l'any anterior. A Condada Quiu, també partides d'ajuts als esportistes aranesos en els programes de tecnificació que se doten amb 18.000 euros. Respecte a l'àmbit d'estructures agropecuàries, els sistemes productius, destacar també que s'incloïssin ja un petit augment també en la partida destinada a l'auxili de la Val d'Aran, que renya els 200.000 euros, i també una proposta entre les associacions ramaderes de 18.000 euros entre la potenciació de la seva presència en les aires ramaderes. Respecte a l'àmbit d'informació i promoció turística, més enllà del que les comentava respecte a Foment Turisme Val d'Aran, així destacarien el conveni que hi ha amb l'Agència Catalana de Turisme de 22.000 euros i d'altres partides com a convenis amb l'empresa Vaqueira Beret en el manteniment de les oficines de Madrid i Tolosa amb un import de 25.000 euros cada una d'elles. A tal mateix, en l'àmbit de desenvolupament empresarial, així també incloïssin les despenes del lloguer a la MD de Casau de l'edifici de CEI, com vostès saben que ho carrenque-se habitualment. A Condada Quiu, les aportacions, com les diria, del propi Ministeri de Transició Ecològica i Repte Demogràfic.
més que se financen 50.000 euros de 177.000 euros de cost del hub d'innovació. A tot mateix se mantindrà la col·laboració amb l'Ajuntament de Vilamòs en aquest projecte OBIWEC i se destinaran 50.000 euros en l'inici del pla de gestió del paisatge que ho hem començat a treballar. I finalment, a partir de destacar també el manteniment de les partides relacionades en aquest sentit amb el centre de la UEGI de la Val d'Aran, on també hi ha millora en els contractes laborals del personal, on poder augmentar un mes més el temps de treball, perquè tal que han demanat de poder finalitzar cada any aquests treballs un cop acabi la temporada d'estiu. Aquestes serien les partides més destacades d'aquest pressupost, amb vostès la relació detallada també de cada una d'elles. En tot cas, es quedem a disposició de qualsevol aclariment. Força gràcies. Força gràcies. En principi ja aclarirem en la comissió informativa els dubtes que podíem haver. Ens expliquem partida per partida. Nosaltres ja ens vam estir, però que no participam les donades se nos dan etes. El que sí voleria destacar i ensenyar és que hi ha a partir de quasi 2.000 euros, no, 2 milions per tant se s'aprova com se no s'aproven els pressupostos de la Generalitat, ja que la diferència que demorem que tirien en 10 anys igual. Gràcies. Sí, com vostès saben, quedam a demora, evidentment, en primer preacord que hi ha amb la Generalitat respecte a aquest nou model de finançament de la Val d'Aran. Com vostès saben, la Generalitat encara era en pressupostos prorrogats, a la demora que en els propers mesos se puguen aprovar. En tot cas, també és cert que des de la pròpia Generalitat el compromís d'ell manté aquesta aportació. En tot cas, com vostès saben, per a en aquest àmbit, en aquest primer pressupost inicial, segurament hi ha partides que no són, diguem-ne, expressades a la demora també de saber quina serà la quantitat final de la que podrem disposar. D'acord, doncs, si les sembla passaríem a la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Força gràcies. Passaríem al darrer punt de l'ordre del dia, que seria l'aprovació, si procedís, de la declaració de servicis essencials i sectors prioritaris en 2026 als efectes d'això que prevé la llei 6/2018 de 3 de juny dels pressupostos generals de l'Estat. Bé, com saben també, és un tràmit d'obligat compliment en els tràmits jurídics i administratius a l'hora d'aprovar un nou pressupost. Els servicis essencials se mantenen com els d'estan passat. D'acord. D'acord, doncs aprovaríem també l'expunt 4 per assentiment. En tractar-se d'un ple extraordinari, doncs finalitzaríem així la sessió. Força gràcies a tots i a totes. Gràcies.